Carles Riera, diputat de la CUP, molt bon dia i benvingut. Bon dia. Aquest cap de setmana heu aprovat un document del Consell Polític que jo penso que estaria bé que el comentéssim, perquè vosaltres heu anat fent un procés llarg, l'esteu fent des de fa temps, per intentar veure on se situa la CUP. Ara ja ho teniu clar? Més que abans. Del tot? Sí, sí. Més que abans. Jo crec que encara en les properes setmanes concretarem més propostes polítiques, però bueno, jo crec que estem avançant bastant. A veure, perquè aquí tothom tendeix, quan no hi ha informació, diguem, del tot transparent, tothom tendeix a especular molt sobre si esteu d'acord, si no esteu d'acord, si la unitat estratègica per vosaltres també és important, si un govern de concentració. Ara diuen que Junts per Catalunya i Esquerra estarien d'acord en un govern de concentració, tot i que hem sentit versions de tota mena. Vosaltres continueu dient que no, que aquesta no és la sortida. Evidentment, ja ens n'alegrem que Junts per Catalunya i Esquerra es posin d'acord en alguna cosa, ja tocava, oi? Però en aquesta no l'han encertat, diguéssim, en aquests moments. La CUP en aquests moments no té un possible govern de concentració autonòmic a la seva agenda, de cap de les maneres. Autonòmic. Però si fos després d'un procés de bloqueig a l'Estat a través d'accions de desobediència civil pacífica i aquesta fos una fórmula per tirar endavant el projecte, sí que hi estaríeu d'acord? Una altra cosa és que estéssim en un escenari en el que malauradament no estem en aquests moments, i haurien de passar moltes coses perquè hi arribéssim, un escenari de ruptura democràtica amb l'Estat i d'iniciar passes fermes, definitives, etc., per exercir l'autodeterminació, que les nostres institucions comencessin a actuar veritablement en sobirania respecte a l'Estat, que comencéssim a desenvolupar unes polítiques públiques i unes polítiques socials realment sobiranes, recuperar la titularitat, la propietat pública dels recursos bàsics del país, dels serveis públics bàsics, de les infraestructures bàsiques, etc. És a dir, que entréssim realment, com li deia al començament, en un procés de ruptura democràtica amb l'Estat i de crear les condicions per exercir l'autodeterminació, no de forma simbòlica o testimonial, sinó de forma efectiva. Si es dona aquest cas d'excepcionalitat, la CUP estaria disposada a assumir totes les responsabilitats que calgui. Però, malauradament, estem lluny d'aquest escenari. I la CUP, precisament, el que vol fer és treballar per crear les condicions perquè un escenari d'aquest tipus sigui possible. Per tant, el que no podem posar és el carro davant dels bous. Nosaltres, participar d'un govern que només aspiri a conservar l'autonomia, el peix al cova, nedar i guardar la roba, a nosaltres en aquests moments sembla que no té cap sentit. Vosaltres a la diada de l'11S us vau sentir interpel·lats per les crítiques que es feien des de l'Assemblea Nacional Catalana i també des d'Òmnium Cultural, que també formen part, de fet, de totes les passes que s'han donat, que es van donar el 2017 fins ara. Vull dir que ells també formen part dels actors socials i polítics que estaven en les decisions del 2017. Però us vau sentir interpel·lats en la crítica? Clar. Nosaltres sempre ens sentim interpel·lats i interpel·lades per les crítiques dels moviments socials i de les entitats del país. I, a més, pensem que així ha de ser. Ho dic perquè va haver-hi una polèmica sobre si les entitats podien o no criticar els partits. Només faltaria, evidentment. Les entitats, els moviments socials, la societat ha de criticar els partits perquè és una manera fonamental de que els partits puguin fer autocrítica i avançar i modificar les seves posicions. Per tant, en aquest sentit, nosaltres ja ens sembla bé que els partits siguin criticats per les entitats, inclosa la CUP. Després podem estar més o menys d'acord amb unes o altres crítiques, però ens sembla un exercici saludable. Per tant, nosaltres escoltem sempre molt atentament les crítiques que ens venen de la societat, intentem aprendre'n i en aquest sentit millorar les nostres posicions perquè polítiques. Perquè quedi clar respecte a l'11S. Vosaltres no teniu res a veure amb els aldarulls i els vau criticar que es van generar al Parlament. Quina és la vostra posició sobre això? Perquè quedi clar, eh? Nosaltres no vam participar d'aquesta acció en el Parlament, ni en la seva promoció, ni en la seva organització, ni en la seva realització. A partir d'aquí, no puc dir-hi res més, no puc afegir res més. Simplement nosaltres no estàvem participant en aquesta acció. Digueu una cosa, la desobediència civil pacífica, civil i institucional, que es pugui derivar de les accions via Tsunami Democràtic o el que passi en les properes setmanes com a resposta a la sentència del Tribunal Suprem, aquesta és l'estratègia que vosaltres avaleu? Aquest és un nucli fonamental d'aquesta estratègia. Desobediència civil al carrer i desobediència institucional. I miri, aquest és un dels desacords que en aquests moments fa que no sigui possible la desitjada o l'esperada
unitat política o unitat estratègica a l'independentisme. Mentre nosaltres pensem que ha d'haver-hi desobediència civil i que aquesta desobediència civil ha de ser acompanyada, avalada, legitimada també per desobediència institucional, avui per avui, Junts per Catalunya, Esquerra i el govern de la Generalitat el que ens plantegen és que estan d'acord amb la mobilització al carrer, però entenen que el que hem d'anar és un escenari d'estabilitat institucional, que hem d'anar a un escenari d'enfortiment institucional dintre dels marcs legals. I amb això no ens hi posem d'acord. Aquest és un dels temes que fa que no avancem en la qüestió de la unitat estratègica. A veure, desgranem això que ens està dient ara Carles Riera, perquè no és irrellevant. Una cosa és la desobediència civil. Ell diu, els partits polítics estarien d'acord que hi hagi mobilitzacions i accions, les que sigui. Correcte. Ara, però hem sentit tant a l'exili com a la presó, com els líders polítics que estan en llibertat, com per exemple el president Quim Torra i el president Torrent, parlar d'enfortir institucions, d'enfortir la Generalitat, d'enfortir el Parlament. Vosaltres amb això no hi esteu d'acord? Per què? Jo crec que és que tenim una diferent concepció del que és enfortir les institucions i el Parlament. Quan tenim ocasió de parlar-ne amb ells d'aquests temes, el que ens traslladen és un enfortiment institucional en el sentit de reforçar les institucions autonòmiques i el seu funcionament autonòmic. Clar, per nosaltres, què són institucions fortes? Una institució forta és aquella que no acata aquelles decisions de l'Estat, del govern de l'Estat o dels seus tribunals que limiten drets socials, drets civils o drets polítics en el nostre país i que, per tant, que estan disposats a desobeir les institucions de l'Estat amb totes les conseqüències quan està en joc això, la defensa i la garantia de drets socials, civils i polítics. Institucions fortes són aquelles que no claudiquen i no fan passes enrere davant la repressió. Institucions fortes, per exemple, són aquelles, com li deia al començament, que actuen amb sobirania nacional. Escolti'm, si volem crear les condicions per exercir l'autodeterminació de manera real i efectiva, de manera viable, i tangible i sostenible, hem de tenir el control públic sobre els recursos bàsics i els serveis bàsics del país, les infraestructures, els serveis estratègics, etc. Per tant, ha d'haver-hi un procés de sobirania pel qual recuperem el control públic de tots aquests recursos que avui estan en mans de l'Estat o de les empreses de l'IBEX 35. Òbviament, això implica una gran topada amb el règim i implica, òbviament, una actuació de les institucions que les portarà a la desobediència. Però, Carles, això són institucions fortes. D'acord, però aquesta estratègia seria defensable des del punt de vista de la legitimitat social si vostès tinguessin els independentistes més del 50% dels vots, però això no passa. Això no passa i l'altre dia, crec que era dilluns passat, que quan érem a Ginebra entrevistant a Marta Rovira, Marta Rovira deia que aquest referèndum que van fer l'1 d'octubre no tenia prou legitimitat interna. Vostès mateixos van reconèixer, i en alguna cosa ho han fet, que amb el 47% falta camp per córrer. Es pot emprendre accions de sobirania institucional quan no es té el suport de més del 50% de la població? Miri, en aquests moments disposem, jo crec, d'una clara hegemonia, i aquesta és una qüestió fonamental. Disposem d'una clara hegemonia des del punt de vista social, és a dir, l'independentisme té hegemonia en aquests moments des del punt de vista de mobilització social, etcètera, etcètera. Tenim hegemonia i una clara majoria des del punt de vista municipal, a més, abassegadora, diguéssim, no? Absoluta, i també en aquests moments hi ha una majoria política independentista al Parlament de Catalunya. I si incloem els comuns, la majoria sobiranista partidària del dret a decidir és amplíssima. Per tant, això és font de legitimitat. És font de legitimitat, evidentment. A lo millor, des del punt de vista del que és el marc juridicopolític de l'Estat, no és font de determinades legalitats, però sabem que en un conflicte democràtic, quan el que volem és superar un règim limitat democràticament per crear un sistema polític molt més democràtic i de més drets, sempre hi ha un conflicte entre legitimitat i legalitat. Això és evident, per una banda. Per una altra, és evident que, malauradament, no estem encara en una fase resolutiva, en un moment resolutiu del conflicte. Vam estar-hi molt a prop entre l'1 i el 3 d'octubre, però, malauradament, no es va fer el que s'havia d'haver fet, i hem entrat en una fase de transició per arribar al moment resolutiu, a la fase resolutiva. És evident, és obvi, que en aquell moment resolutiu
haurà d'haver-hi un acte d'autodeterminació que ens permeti assolir més del 50%, perquè aquesta és una condició necessària, imprescindible, per tu poder, diguéssim, sostenir un nou estat a escala internacional amb els suports i les legitimitats internacionals mínimes necessàries per fer-ho. Per tant, haurem d'arribar-hi. Aquest moment resolutiu, diguéssim, final, en què es creen les condicions i els avals internacionals mínims necessaris, per tal de que tu puguis fer un acte d'autodeterminació que et permeti comptabilitzar allò, més del 50%, amb les condicions de Venècia, diguéssim, que són les que et permeten internacionalment avalar i legitimar i reconèixer un procés d'aquestes característiques. Aquí caldrà arribar-hi, però... Però com hi arribem? Crear les condicions per arribar-hi, crear les condicions per arribar-hi, requereix, atès que a l'Estat no hi ha cap mena de voluntat de que això sigui pactat i negociat, no estem davant d'un Estat... Clar, és que és el que intento dir-li. ...disposat a negociar, a pactar una solució democràtica resolutiva com aquesta. Com que això no és així, aquest Estat se l'ha de forçar. Se l'ha de forçar a, vulgui o no, cedir a una solució d'aquesta naturalesa. Has de crear les condicions internes, internacionals, per fer-ho. Evidentment, això demana un procés sostingut i creixent de desobediència civil, de mobilització social i, òbviament, escalar el conflicte i la confrontació amb l'Estat, també des del punt de vista que li deia de la desobediència civil i de l'exercici de la sobirania. I això és el que ha de crear una correlació de forces, una confrontació que tot permeti obligar l'Estat, vulgui que no, a acceptar aquest tipus de solució. Això passa en aquests moments, i ho vam deixar molt clar l'11 de setembre, això passa en aquests moments bàsicament per un fort empoderament popular, per una forta autoorganització popular, que és la que ha de sostenir aquesta desobediència i aquesta mobilització. El que passa, Carles Riera, i ara sí, deixi'm intervenir, perquè estic de tant que ho vas donar. Disculpi, No, està bé, està bé. És evident que l'Estat ha demostrat quins instruments és capaç de fer servir per poder evitar que el que vostès diuen desobediència civil pacífica els acabi posant en joc amb ells. És evident, perquè no és només la sentència, no és només la judicialització, no és només l'ús de les forces de seguretat, és també, evidentment, tot el sistema que tenen a l'exterior per monitoritzar cada pas que faci qualsevol persona a l'exili, qualsevol reunió, qualsevol cimera, amb les escoltes posades i a punt de desactivar-ho tot. Per tant, quina és l'estratègia que vostè creu que forçarà l'Estat a negociar? A acabar, diguem, bloquejant l'Estat amb aquestes accions civils, quan en paral·lel des del Consell de la República, Carles Puigdemont, l'altre dia, Toni Comín, també parlava en aquest terme, es deia de no afluixar en cap moment la via del diàleg, malgrat que hi hagi una desobediència sistemàtica. Clar, vostè ha desgranat molts temes. El tema del diàleg, evidentment que des d'un punt de vista de legitimitat internacional o de reconeixement internacional, tu has d'esgrimir sempre l'argument del diàleg, no? Per què? Perquè a la llarga o a la curta, tant de bo sigui a la curta, aquest conflicte es resol amb diàleg, però no només amb l'Estat espanyol, sinó multilateral i a nivell internacional. Això és el que crea les condicions resolutives d'un conflicte d'aquesta naturalesa. Per tant, parlar s'ha d'acabar parlant. El que passa és que l'Estat no en vol parlar. Això, tots els analistes internacionals amb els que parlem, observadors internacionals, ens diuen, escolteu, esteu, pel que fa a aquest tipus de conflicte, esteu davant d'un dels estats menys democràtics del món, diguéssim. És a dir, que té una cultura política més reàcia a aquest tipus de processos negociadors o de diàleg. Òbviament, clar, estem atacant els fonaments del règim del 78, no? A nivell nacional, a nivell social, a nivell polític, a nivell democràtic. Bé, això ens plantegen. Per tant, nosaltres hem de ser abanderats o abanderades del diàleg a nivell internacional. D'acord? Ara, escolti'm, tothom sap, i això ho sap el Consell per la República, ho sap el senyor Puigdemont, ho sap el senyor Torrent, i ho sap el senyor Torra, i ho sap tothom. I ho sap Esquerra Republicana, i ho sap Junts per Catalunya. Diàleg amb l'Estat no n'hi haurà. Negociació amb l'Estat no n'hi haurà, si més no a curt termini, perquè l'Estat no vol. De cap de les maneres. No hi haurà diàleg sobre el dret d'autodeterminació. Efectivament.
Per tant, si no hi ha diàleg sobre el dret a l'autodeterminació, no hi ha diàleg, perquè l'exercici de l'autodeterminació és la clau de resolució d'aquest conflicte. Si no, no hi ha resolució. No? Uh-huh. Per tant, cal crear les condicions per les quals, tant si l'Estat vol com si no vol, aquesta autodeterminació es pugui exercir. Aquesta és la clau. Carla Riera, en aquest document de la CUP parleu de l'amnistia, de no parlar d'indults, perquè no es pot resoldre, no es pot acceptar que una sortida personal, dieu, o un conflicte col·lectiu pugui rebre el suport del nostre espai polític. Correcte. Teniu clar que d'indults ni parlar-ne. Clar. Sigui dit per endavant, nosaltres fins avui, i així seguirà sent, absolut respecte a tots els presos i preses i exiliats i exiliades, i no entrarem en, diguéssim, debats personals o individualitzats pel que fa a les estratègies de defensa jurídica que cadascú tingui. Amb això nosaltres no hi entrarem. Ara, el que sí que hem de dir és que, insisteixo, amb el respecte a l'estratègia de defensa que cadascú vulgui seguir, els indults políticament són molt negatius. Políticament, a nivell de país, a nivell nacional. D'altra banda, són una solució individual, no col·lectiva. Miri, un indult suposa que se't perdona la pena, total o parcialment, però el delicte segueix. El delicte segueix. I, a més, tu has de mostrar arrepentiment, compromís de no tornar-hi, etcètera, etcètera. En fi, políticament és una derrota, un indult. I, per tant, t'inhabilita, diguéssim, per després continuar... si has acceptat un indult, línia... vol dir que has reconegut efectivament, que hi ha un delicte. Clar, per tant, això genera no només un problema, diguéssim, per tu, que potser no has de complir la pena total o parcialment, però te'n vas amb la càrrega de que has assumit la culpabilitat i has assumit que allò era un delicte, amb les conseqüències que això té després col·lectivament. En canvi, l'amnistia és col·lectiva. És un fenomen col·lectiu, amb sentit polític i amb fons polític, i que implica que allò que era delicte ja no ho és. Val? No només s'elimina la pena, sinó allò que era delicte. Per tant, té unes conseqüències col·lectives molt positives. A veure, que quedi clar, nosaltres el que volem és l'absolució. Nosaltres el que volem és l'absolució. El que desitgem és l'absolució. I el que reivindicam és l'absolució. Ara, si malauradament no es dona, no?, que sembla que serà així, malauradament, la solució són els indults. No, la solució política col·lectiva és l'amnistia, perquè és la que té sentit polític. I així com l'indult forma part d'una derrota, l'amnistia forma part d'una victòria, perquè l'amnistia forma part d'un moment resolutiu, d'un procés resolutiu que va indestriablement lligat a l'exercici de l'autodeterminació. Una de les coses que diuen en aquest document des de la CUP és, i sobretot quan caigui la sentència, no en feu lectures mig positives, sinó és d'absolució absoluta de tothom. I per tant veurem quines són les diferents lectures polítiques que fan els diferents partits. A més, nosaltres parlem d'amnistia per tothom, no només pels que estan ara a la presó o a l'exili, sinó per totes les persones represaliades en aquests moments, que són moltes, sí, centenars, sí. Prop del miler. Qui ha de liderar la resposta? Abans parlàvem de percentatges, de tants percents, de moments referendaris. Vostès tampoc són partidaris de fer unes eleccions abans de la primavera del 2020, però hauríem de saber qui té la legitimitat en aquests moments a Catalunya per constituir aquest lideratge de la resposta a la sentència, no? Clar. És a dir, per nosaltres, la convocatòria d'eleccions, igual que el govern de concentració, etcètera, etcètera, no són respostes polítiques a la sentència. La resposta política a la sentència és la mobilització, la desobediència civil, la desobediència institucional, tot el que hem explicat abans. És a dir, avançar en aquesta confrontació amb l'Estat i crear les condicions per exercir l'autodeterminació de forma efectiva. Ara bé, si en aquest context, o el següent, diguéssim, o el que se'n derivi, el govern de la Generalitat ha de continuar com fins ara, és a dir, és un govern que no fa passes fermes ni decidides, és a dir, que no fa cap passa cap a l'exercici de l'autodeterminació, que no fa cap passa en el sentit de la sobirania, de recuperació de sobirania que abans parlàvem, i d'altra banda fa unes polítiques públiques i socials, des del nostre punt de vista, absolutament conservadores, que, escolti, nosaltres pensem que l'independentisme ha de liderar el canvi en aquest país. L'independentisme hauria de liderar unes polítiques socials avançades, unes polítiques medioambientals avançades. Sí, però has de saber si la gent els hi dona suport. Val, perquè això és el que, suma, I en canvi el que veiem és un govern que fa unes polítiques socials absolutament conservadores, com les de sempre, diguéssim. Per tant, si això ha de seguir així, més val que hi hagin eleccions.
Quin seria el motiu perquè no hi hagin eleccions? Que entrem en una dinàmica com la que jo li deia abans, diguéssim, com la que proposa la CUP, sí, d'avançar cap a la però ruptura i cap a unes polítiques públiques de dignitat. D'acord. Vostè diu, si nosaltres anem avançant a través de la desobediència civil no violenta en aquest pressing a l'Estat, no tenim problema que aquest govern es mantingui. Ja veurem. Doncs, escolti, haurem de veure-ho. Aprovin els pressupostos perquè aquest govern, si no, no és que no pugui avançar, és que està bloquejat des del 2017. Clar, el tema dels pressupostos, jo crec que també hem de ser molt clars i molt sinceres. Nosaltres els pressupostos no estem en condicions d'aprovar-los en aquests moments de cap de les maneres. Nosaltres pensem que el que necessita el país, el que proposa la CUP en aquests moments des del punt de vista del que haurien de ser uns pressupostos, en aquests moments no hi té cabuda en els pressupostos que presenta o que presentarà el govern, perquè de fet pressupostos encara no n'ha presentat. I d'altra banda, un pressupost no deixa de ser una eina de gestió, una eina de gestió d'un govern i d'una institució. Però, clar, si no ens posem d'acord en els objectius, en el que hem de fer, clar, això no ens permet començar a parlar de les eines, dels instruments, com seria el cas del pressupost. O sigui, la unitat estratègica ara, en aquests moments, no hi és. En aquests moments no existeix la unitat estratègica i la unitat política. I creuen que és perquè no existeix acord sobre tots aquests temes que estem parlant ara i sobre els quals jo els estic explicant les propostes de la CUP. No hi ha acord sobre aquestes qüestions. Per tant, com que no ens posem d'acord sobre els objectius, sobre l'estratègia a seguir, nosaltres l'estratègia és la que he presentat ara, diguéssim, la que he plantejat ara. I no hi ha acord sobre això. Si no ens posem d'acord en el què i en el cap a on hem d'anar, difícilment podem entrar a parlar de les eines de com gestionar-ho. Doncs arribar a la sentència del Suprem sense acord sobre quina és la resposta és mala peça al taler per l'independentisme, perquè l'únic que fa és perdre... No és una bona notícia, per tant, esperem que les sentències siguin... o el context de la sentència sigui un esperó, un estímul, un repte, un emplaçament, per tal de que avancem. Per nosaltres avançar vol dir posar-nos d'acord sobre les qüestions que nosaltres estem plantejant, que ens semblen una obvietat. Òbviament, Junts per Catalunya i Esquerra doncs no hi estem d'acord amb aquestes propostes que nosaltres fem. S'està tornant a parlar de referèndum d'autodeterminació, d'un altre referèndum, però en quines condicions el farien vostès? Perquè és evident que la via unilateral, des d'un punt de vista de la implementació dels resultats, no ha funcionat i les conseqüències estaran en penes de presó que coneixerem d'aquí 4 dies. En quines condicions creuen, o estan parlant vostès, totes les forces independentistes, que es podria fer aquest referèndum d'autodeterminació? Miri, a mi em sembla que ara la qüestió encara no està en determinar si la solució final, aquest moment resolutiu definitiu, ha de passar per un referèndum o per una altra forma. Hi ha diverses fórmules, i ho podem veure en el context internacional, que s'ha arribat a la resolució i a exercir l'autodeterminació de formes diferents, no només a través d'un referèndum. Per tant, ara, lo important no és posar en el centre o en primera línia quina serà aquesta solució, sinó com hi arribem. És a dir, com es creen les condicions per tal de nosaltres poder arribar a aquest moment resolutiu. Com es creen les condicions per arribar a aquest moment de ruptura democràtica amb l'Estat i de trencament amb l'Estat? Aquest és el debat. És a dir, com creem les condicions des del carrer i des de les institucions per aquesta confrontació, per aquest conflicte amb l'Estat, per disputar-li el poder a l'Estat sobre el territori i els recursos del nostre país? Com això enfortim... ho veu realista, senyor Riera? És que veig realista perquè és l'únic camí per arribar-hi. És a dir, l'Estat no entrarà en cap altre tipus de diàleg ni de negociació. De cap de les maneres. Però vostè va veure la manifestació de l'11S. És a dir, els independentistes hi eren malgrat tot. Hi eren amb una mirada de dir som aquí perquè no podem fallar. Però n'hi havia menys, això és una evidència, i la sensació és que vostès comencen com a partits a perdre una part de la legitimitat social. Però això per què és? És a dir, a veure, que es mobilitzin 750.000 persones... És moltíssim. I no passa enlloc. Ho vam dir i ho tornarem a dir el que sigui. Per tant, el moviment manté una fortalesa molt important. El moviment hi és. Però emprenyats, si vostè vol. Que es compri cap a casa la manifestació de l'esquerra independentista de la tarda a l'acte del Born, també, diguéssim, va ser... Que sí, que sí. D'acord.
Si més o menys van haver-hi 100.000 persones menys que en anys anteriors o que l'any anterior, precisament són 100.000 persones menys que estan frustrades o decebudes perquè la seva mobilització, perquè el seu jugar-se al físic l'1 d'octubre no porta conseqüències concretes. Per tant, nosaltres el que hem de fer és plantejar una proposta política que sigui real, que sigui realista i que sigui efectiva. Que sigui realista, vostè ho ha dit. Però, efectivament, el realisme no passa per esperar una solució dialogada i negociada amb l'Estat avui. Passa per l'empoderament popular, la mobilització, la desobediència, la confrontació, perquè això és el que crea les condicions resolutives. Però el realisme passa també per ser una mica autocrític respecte a tot el que s'ha fet, i vostès els primers que van tenir pressa, que van marcar ja, que van marcar aprovar lleis al Parlament, que ho podien condicionar aleshores, que van erosionar, i ho van fer, els lideratges de l'espai de l'antiga Convergència, primer amb Artur Mas, després amb Jordi Turull, que se'n va anar a la presó sense ser president de la Generalitat. És a dir, vostès fan autocrítica de tot això, no? Evidentment que fem autocrítica. Hem començat per aquí, no?, l'entrevista, sí. Si fèiem autocrítica. Evidentment que fem autocrítica. És evident, i precisament nosaltres el que estem plantejant als altres partits polítics, als altres actors polítics, també a les entitats, és que, tot i que sembla que sigui tard, és un exercici encara pendent de completar la necessitat de fer una revisió profunda del que va ser l'octubre del 2017. Això reclamava l'altre dia Ana Gabriel en una carta. Quin van ser els encerts, quin van ser els errors, per aprendre de cara a fer-ho i a fer-ho bé, diguéssim. No fer-ho de forma simbòlica, testimonial o a mitges tintes, sinó fer-ho bé. No? I per tant n'hem d'aprendre, hem de fer autocrítica, i en aquest sentit l'estem fent. I nosaltres emplacem a la resta d'actors a també fer-la. Però la desobediència civil pacífica per posar en escac l'Estat, depèn de quines siguin les accions que el Tsunami Democràtic entenem que és l'instrument que està organitzant aquesta resposta, no? Pugui portar més judicialització, més processos judicials, més gent a la presó. Aquest és un preu que la CUP creu que s'ha de pagar? No, no és que el vulguem, és que és inevitable. És a dir, si nosaltres avancem en el conflicte amb l'Estat, l'Estat, que en aquest sentit no té cap mena de tarannà democràtic, també avançarà en la repressió i l'haurem d'assumir. Nosaltres estem disposats i disposades a assumir-la i girar-la democràticament en contra de l'Estat. Aquesta és la qüestió. És una batalla política i és una batalla moral. En aquests moments, l'epicentre de la discussió, negociació de la unitat estratègica és a Ginebra? Miri, en aquests moments el que hem de dir és que malauradament no hi ha unitat estratègica o no hi ha unitat política. Hi ha converses bilaterals, trilaterals, multilaterals, en diversos llocs. I de moment, amb molts temes oberts, amb molts debats oberts, molt d'ells el que ara li deia i el que avui hem parlat, i malauradament sense acords ni consensos. Les propostes que ha fet la CUP i que les explicitat en aquesta entrevista, en aquests moments, malauradament, no són raó de consens, i per tant haurem de seguir treballant perquè així sigui. Miri, un problema fonamental, acabo, és que nosaltres sempre en aquests debats, en aquestes converses, volem parlar de com creem les condicions per exercir l'autodeterminació, de com escalem el conflicte amb l'Estat, etc. I Junts per Catalunya, Esquerra, el govern, volen que parlem de govern de concentració, ja li he explicat que no és el cas en les condicions actuals, volen que parlem de pressupost, nosaltres no podem aprovar uns pressupostos que són uns pressupostos autonòmics, que obeeixen els límits de dèficit i de despesa que imposa l'Estat i que imposa la Unió Europea, que no tenen cap plantejament des del punt de vista de sobirania. En què radica l'actitud des del punt de vista social, propositiva són escarrancits, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres no podem entrar en aquest curtterminisme. Mentre vulguem entrar en el curtterminisme, en com salvem l'autonomia, no podrem parlar de com avancem cap a l'autodeterminació. Aquest és el problema. Li deia, en què es reflecteix el canvi d'actitud de bloqueig, actitud propositiva, que va plantejar la CUP, no? Va dir, m'he equivocat, volguem bloquejar sempre l'acció de govern, he d'entrar en una fase més propositiva. Si no aproven pressupostos, si no aconsegueixen acords amb Junts per Catalunya i Esquerra, la proposició en què es traduirà? Li dic al revés. Si ser propositius vol dir aprovar els pressupostos i entrar en un govern de concentració, això no és ser propositius, això és acatar l'agenda política que ens imposen els altres. No, imaginar-me què els apropava, no? Miri, tot el que li he explicat en aquesta entrevista, en aquesta conversa, tot el que hi vam aprovar en el nostre Consell Polític,
són propostes i en seguirem fent. En les properes setmanes en farem més. Propostes tant des del punt de vista de com avançar nacionalment en l'autodeterminació, com a propostes des del punt de vista de les polítiques públiques que necessita aquest país. Estem fent i seguirem fent propostes, i tant. El Tsunami Democràtic, per això, hi estan tots d'acord, que és la desobediència civil, és la via per protestar a la sentència, no? La desobediència civil, evidentment, és l'eina fonamental, i el Tsunami Democràtic, esperem i desitgem que sigui una de les eines que ens ajudi a avançar en aquest sentit. Qui hi ha darrere del Tsunami Democràtic? Gent del país, persones del país que amb independència absoluta, vaja, fins on jo sé, eh? Sí. Els partits no hi participen. Són persones independents dels partits, del govern, per tant, és una, entre d'altres, instàncies civils, socials, d'aquelles que venen de la cultura de l'1 d'octubre, dels ensenyaments, dels aprenentatges de l'1 d'octubre, d'aquest moment d'empoderament popular, de desobediència civil, i de molt abans, d'aquesta llarga tradició que tenim en el nostre país. Carla Riera, moltíssimes gràcies per vostè, ser avui bon dia, al matí de Catalunya Ràdio. Que tingui bon dia. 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 Bon dia.